Dentro vídeo. Avui ens hem despertat aviat, abans de l'alarma. Hem esmorzat, com sempre, al càmping. I res, hem plegat veles. Teníem tota la roba que vam estendre ahir totalment molla, ben humida. Tot ho teníem brut i humit, la tenda estava ben bruta i ben molla. Bueno, ja ho vaig dir en el vídeo d'ahir, era un càmping d'expresidiaris. Si tinc una estona i tinc inspiració o ganes, us penjaré un vídeo que vaig fer als lavabos i a la parcel·la de la tenda, en el que podreu veure com si un senglar hagués vingut a remenar a la terra, en el cas de la parcel·la, i com si 8 porcs haguessin deixat tota la merda pel voltant. En fi, amb molt fàstic, intentant evitar en tot moment que res toqués al terra, perquè allà hi havia merda des que jo vaig fer la comunió. Sí, vaig fer la comunió. I res. I avui hem fet una ruta, el que seria mentida que sigui Itàlia. Perquè ha sigut molt tranquil·la, molt planera, molt bé. El màxim dificultat que hem tingut ha sigut un tram que hem anat a parar al fang, literal, i hem quedat ben plens de fang, i jo, en el meu cas, enfonsada, i he hagut de superconcentrar-me i vinga, va, perquè no només porto el meu pes, sinó que el de les maletes, per tant, la part de darrere encara s'enfonsa més. Llavors, hem anat a dinar... Hem anat a dinar a un lloc supercuriós. La veritat és que no volíem ni dinar, nosaltres volíem fer una Coca-Cola, però el senyor ja ens ha preparat la taula i ja ens ha dit el menú. Hem pillat el que hem pogut de les coses que ens ha dit. A més, estava ploguent a muerte, perquè sí, avui ens ha plogut quan estàvem a mig camí. I res, doncs hem estat allà, hem dinat. Un lloc molt estrany també, bueno, un lloc on te fan casaments i coses d'aquestes, i res, després de la ploguda i després d'haver dinat, cap aquí al càmping. Llavors, tant demà com demà passat ja tornem a estar amb les alertes de pluja, de que ha de ploure durant tot el dia, i en vistes del que ens va passar ahir, que no se'ns va eixugar res, hem decidit que ens agafàvem un parell de nits, o 3, fins 3 nits. Comptant avui 3 nits aquí en un bungalop, i estem a Sant Feliu de Cirqueo, algo així. És molt maco, estem molt bé, estem en un bungalop que jo no hi havia estat mai, a la platja. No he estat mai en un bungalop de neu, no sé com dir-ho, d'una estació d'esquí. Si voleu arreglar-me alguna cosa, ho acceptaré molt malament perquè no sé acceptar regals. Perquè inclús per això soc pobra, però a part d'això, en fi, que res, que estem fent un cafè que hem anat a comprar per poder sopar, i avui he fet 60 quilòmetres, el Joan de producció, molt bé. Hem fet 60 quilòmetres avui, sort que dèiem que faríem etapes tranquil·les i tal. En veritat, estem fent 60 quilòmetres quasi cada dia, sort que no fem aquestes parades, perquè avui la meva mare em preguntava quants quilòmetres portàvem i ja sé com un moment que no ho sé. I en portem comptar 427, alguna cosa així. I portem 11 dies que van començar, que són una mitjana de 39 quilòmetres per dia, que també ho he mirat. I ja està. No sé si tinc alguna cosa més a explicar. Si en tinc alguna cosa més, doncs demà us ho penjo en un vídeo. I demà anirem a fer turisme, si el temps ens ho permet. Ja no tenim el paraigües, que vam comprar a Roma. We love comprar coses que després deixem tirades a por ahí. I la Joan de producció ha perdut la clau del candau. Que si aneu al càmping que vam anar ahir l'any que ve, l'hi trobareu. No, que és veritat que l'has perdut a Roma. Si aneu d'aquí 2 anys a l'hotel que vam anar a Roma, l'hi trobareu, perquè aquí no s'aparten les coses, no es treuen. Que hem flipat, avui he flipat. Perdó, avui ho faig més llarg. Hi han deixalleries.
Em sembla molt fort perquè hem trobat un huevo de neveres, de forns i de merdes tirades per la cuneta i de basura a totes les entrades i hi ha deixalleries. O sigui, jo em pensava que ho llançaven així perquè no n'hi havia, tio. En fi, agur, que vagi molt bé. Adéu, fins demà.